amb les recomanacions literàries pel mes de novembre, pràcticament les últimes lectures de l'any. Les recomanacions, com sempre, ens les porta Salta Martí Llibres. Sílvia Montaner, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres per cridar-nos. Dèiem, últimes lectures pràcticament de l'any. Sí, la veritat és que sí, encara queda alguna petita novetat per sortir. Ja sabeu que el món de les novetats editorials no para, és un engranatge que funciona contínuament. Llavors, d'aquí a finals d'any encara ens arribaran, però bé, després el gener continua. Vull dir que cap problema. Avui, Sílvia, m'ha cridat molt l'atenció que de totes les propostes que ens portes les signen dones. Doncs és cert. Va de dones avui. És cert, va de dones totalment, sí. Comencem per una dona gran, l'Almudena Grandes. És una de les grandes, a més, sí. L'Almudena Grandes, amb aquest llibre, Los besos en el pan, ha canviat el seu registre totalment. Ha fet un parèntesi amb el que fins ara eren els seus últims llibres publicats, que eren Los episodios d'una guerra interminable. 3 llibres que, com sabeu, eren Inés y la alegría, El lector de Julio Verne i Les bodes de Manolita. Bé, doncs a l'espera de la 4ª entrega d'aquests episodis d'aquesta guerra interminable, que vaig assabentar-me que no sortirà fins al febrer del 2017, la propera entrega, vull dir que respirem a tots els que ens agrada seguir aquesta sèrie d'ella, que ens queda per temps. Però ha fet un parèntesi i llavors ens ha portat una magnífica novel·la que es titula Los besos en el pan. Aquesta novel·la no és una novel·la que parla d'abans, sinó que és una novel·la totalment actual, que parla del present, que parla d'avui dia, que parla d'un barri, del seu barri, un barri en el que conviuen gent molt senzilla amb gent de classe mitjana, un barri d'escales molt humils i barri d'escales de marbre. Llavors, allà en aquest barri hi ha tota una sèrie de situacions actuals degudes a la gran crisi que estem passant. El títol de Los besos en el pan ve d'uns escrits que l'Almudena estava fent amb uns articles periodístics i va recordar com moltes de les nostres famílies, sobretot de la gent més gran, jo a casa ho recordo, quan es queia un tros de pa a terra et feien agafar-lo, donar-lo un petó i tornar-lo a posar a la panera per menjar-te'l, degut a la gana que la gent, els pares, en el meu cas, els pares, en cas de gent més jove, els avis, doncs havien viscut. Llavors, bé, és una novel·la que està escrita en capítols molt curts i que comença una novel·la molt coral, perquè hi ha molts personatges. La veritat és que, no t'exagero, però surten com uns 60 o 70 personatges, però està molt ben escrita d'una manera molt clareta, vull dir, són capítols molt curts, comença amb la història d'una família que torna de vacances, a partir d'aquí, aquesta família i tota la gent que se'n van creuant amb aquesta família. És com una espècie, jo no sé, hi havia una pel·lícula, ara no recordo ben bé com es deia, ni el seu autor, sí, Vides creuades. Hi havia tota una sèrie de personatges que anaven sorgint, doncs és una miqueta això, tot un compendi de vides creuades. Està dividit en 3 capítols, un que parla de l'ahir, un altre que parla de l'avui, que és el principal. El de l'ahir són 20 pàgines per situar-nos una miqueta en l'època aquella que les senyores no es podien comprar un abric, sinó que sortien al carrer amb les xaquetetes, amb les seves rebequetes agafades, perquè no hi havia diners per comprar un abric, i anaven amb xaqueta a l'hivern i corrien quan els semàfors es posaven, o sigui, podien passar perquè realment tenien fred. Després ja entra en el capítol d'ara, que és el que ocupa el gruix de la novel·la. És molt important veure les rets de solidaritat que quan hi ha necessitat es teixeixen entre les persones, no? És un llibre que m'està agradant moltíssim, em falta molt poquet per acabar-lo, però l'Almudena és d'aquelles que les seves narracions, les seves novel·les no es queden a l'epidermis, et penetren i se't queden endins. Hi ha una frase, la que posa a la faixa de la novel·la, hi ha moltíssimes frases molt bones, però aquesta que diu hay que ser muy valiente para pedir ayuda, però hay que ser todavía más valiente para aceptarla. Jo penso que això ja ens dona una miqueta el leitmotiv del que serà tota aquesta gran novel·la. Sílvia, per persones que no hagin llegit mai res de l'Almudena Grandes, ens deies, és un parèntesis dins de la seva obra, podríem dir, però és una bona manera
per introduir-nos en aquesta lectura, o seria millor que ho féssim per... No, jo penso que la gent que no ha llegit mai l'Almudena Grandes, aquest és un bon llibre per començar a llegir, Los besos en el pan, una novel·la totalment actual. Hi ha molta gent que realment no té ganes de tornar a sentir parlar de la guerra o li desagrada. Los besos en el pan és totalment actual i és un barri de Madrid, però podria ser qualsevol barri de qualsevol ciutat mitjana. La recomano totalment per començar, per tothom que no hagi llegit mai l'Almudena i vulgui endinsar-se en el món d'ella. Bé, ella ha escrit moltes coses i en molts registres diferents. Doncs una bona manera de descobrir els qui no ho hagin fet encara l'Almudena Grandes, amb aquest parèntesis que ens deies de la seva novel·la. Hem començat per una molt, molt gran, ho deies tu, continuem per la Gent Díaz, amb el llibre Mare i filla. Sí, que al tanto, l'Almudena Grandes s'ha demostrat que és una gran, però la Gent Díaz, aviam, us explico, és una noia molt jove, crec que són 26 anys, i en els 5 últims anys, perquè va començar el 2011 a escriure, com a mínim a publicar llibres, n'ha escrit 5. Va començar el 2011 amb una novel·la ambientada en un poble rural totalment imaginari, que es diu El Fondo, va continuar amb El duelo i la fiesta, va fer una altra que ara no recordo el nom. Després És un decir, que és una novel·la que ja la vaig portar aquí anteriorment, que em va entusiasmar, i finalment aquest any ens ha portat aquesta novel·la, que és la seva primera escrita en català. Fins ara ella sempre ha escrit en castellà. Aquest proper any es publicarà també en castellà, però és la seva primera en català. Sílvia, perdona, i abans que parlem d'aquesta novel·la en concret, al públic, als lectors, a vegades ens passa que quan veiem una escriptora, que a més és tan jove, i que amb tan poc temps ha publicat tant, pensem, no poden ser gaire bons aquests llibres, en tan poc temps escriure tant, no pot ser gaire bons llibreters. Quina sensació teniu quan us trobeu en un cas com aquest? Bé, jo la veritat és que en aquest cas, el 2011 ja m'havia llegit Belfondo, i clar, em va xocar moltíssim que una persona tan jove, que llavors tenia, clar, fa 5 anys, 21 anys, que hagués pogut escriure aquesta novel·la, que tenia tocs de l'Anna Maria Matute, i no em vull equivocar, però era així, vull dir, tocs d'aquells de records de la seva infantesa, barrejat amb algun toc d'irrealitat. Vull dir, em va sorprendre molt aquella novel·la. Després vaig deixar de seguir-la, vaig saltar els seus dos posteriors llibres i vaig tornar amb És un decir. I bé, i vaig pensar que estàvem endavant d'una veu molt potent. Llavors vaig començar a seguir-la una miqueta. Ella escriu, em sembla que és a la revista 14, i la veritat és que és una noia jove molt potent que jo penso que portarà moltes alegries, les està portant a dins del món literari català. I deies, Mare i filla, primera novel·la en català, tot i que d'aquí un temps també les podrà llegir en castellà. Correcte, sí. Les dues que has llegit prèviament t'han impressionat molt, en aquesta què trobem? Aquesta és una molt bona novel·la que parla de les relacions... Aviam, mira, amb aquesta sí que m'agradaria començar amb una cita molt petita que ella fa, que l'agafa d'Ingmar Bergman, i que diu: una mare i una filla. Quina combinació absurda de sentiments, confusió i destrucció. No ho entendré mai. Això és una miqueta l'avançadilla del que és la novel·la. Es titula Mare i filla, es podria titular Mares i filles, es podria titular de moltes altres maneres, perquè sí que és veritat que en aquesta novel·la surt una mare i una filla, però també surten 2 filles més d'aquesta mare i també surt una tieta de les 3 filles. La novel·la, aviam, de fet representa, és una família, aquesta mare, tieta i 3 filles, que li mora l'únic home que hi ha a la casa, el pare de les filles. I llavors a partir d'aquí estan elles. Llavors és un univers molt de dones, un univers molt de silencis, un univers molt de... Aviam, es parla molt en aquest llibre de la maternitat, es parla molt de les relacions de parella. És un llibre molt íntim, molt intimista. Hi ha gent que s'atreveix a dir que té temes molt rodorians, jo no ho nego, la veritat és que penso que sí, però clar, m'agradaria llegir més coses d'ella i llegir-la més profundament. Però sí que és veritat que amb les seves descripcions et pot recordar a descripcions que feia la Mercè Rodoreda, per exemple, en el carrer de les Camèlies. La veritat és que jo penso que la Gent Díaz ens portarà grans sorpreses. Us volia dir, no em vull oblidar, el dia 3 de desembre a les 8 de la tarda la tindrem a Saltamartí Llibres.
penso que és una veu molt potent, una gran veu i que val la pena que la tinguem en compte. Doncs ens ho apuntem, el 3 de desembre a Salta Martí Llibres tindrem l'oportunitat de conèixer aquesta escriptora tan jove que ens diu la Sílvia, que donarà tant de què parlar. Tenim temps, doncs, abans de llegir-nos aquest llibre Mare i Filla per ubicar-nos una miqueta en el seu univers. Sí, es llegeix molt de pressa, igual que el de l'Almudena Grandes, és curiós, no m'ho havia preparat, però també és una novel·la molt coral, perquè hi ha les diferents protagonistes. El que sí que passa és que en aquest cas està explicat, ho explica una tercera veu, una tercera persona, que a més es permet fer crítiques de valors, judicis del que pensen aquestes dones. Sílvia, passem al següent. De quin color és un petó, de la Rocío Bonilla? Sí, correcte. De quin color és un petó, de la Rocío Bonilla, és un llibre que penso que us agradarà, ens agrada tant als grans com als petits. Jo aquest llibre el recomano a partir d'uns 4 anyets aproximadament. És un llibre que als nens li s'agraden els colors, però als nens també li s'agraden els petons, com als grans. Aquí no ens agrada un petó. Llavors, és una nena que li agrada molt pintar i que es pregunta de quin color deu ser un petó. Llavors ella comença a suposar que potser un petó és de color vermell, com la salsa dels espaguetis. Però, clar, ella mateixa també es planteja, però potser no és vermell, perquè vermell és el color que jo dibuixo a la gent quan està enfadada. Per tant, vermell no pot ser. Potser és que és verd, o potser és que és groc. Groc, sí, com els girassols, però no, les abelles em fan molta por perquè són grogues. I així és amb tots els colors. Fins que al final li pregunta a la seva mare de quin color és un petó. La seva mare li fa un petó i llavors els nens, quan li expliqueu, han de dir de quin color és un petó i, a més, si volen, poden expressar-ho a l'última pàgina. És un llibre que interrelaciona molt bé amb els pares que expliquen el conte, la protagonista, la Minimoni, i els nens que reben l'explicació del conte. Em fa pensar molt en un altre conte que crec que es va vendre molt per Sant Jordi, sí, El monstre dels colors, sí. Preciós, preciós, que fa identificar les emocions amb diferents colors. Exactament. Aquest és un llibre d'aquest mateix estil. El que passa és que la Rocío Bonilla i l'autora del Monstre de colors tenen dos estils molt diferents, malgrat que aquí toquen el tema de les emocions i dels sentiments, que és un tema que realment cal treballar-lo, cal treballar-lo a les cases, a les escoles, però sobretot a les cases. Vull dir que som els pares els que hem de procurar que els nens cuidin les emocions. I sí que és veritat que els nens, quan ja arriben als 6-7 anyets, ja tiren més cap a altres tipus de llibres, Jerónimo Stilton i aquestes coses, però en aquesta edat, als 4-5 anys, això els agrada, i és un bon moment per treballar. Clar, és que a més és el moment que ells descobreixen les coses, descobreixen la tristor, descobreixen la ràbia, l'enuig, ho descobreixen tot, no? Per ells és molt important tocar aquest tema. Doncs ens apuntem aquest llibre pels petits, que han de treballar per això amb els adults, com ens diu la Sílvia, de quin color és un petó. Tindrem temps encara de parlar d'un llibre més. Exacte, i l'altre el deixarem per una altra ocasió. Aquest és molt bonic, aquest potser seria per una miqueta més petitets, per uns 3 anyets, el recomano, que es diu Les 4 estacions del Gran Arbre. Fixeu-vos en una cosa, que al fons del llibre sempre és el mateix, és un sol arbre. Un sol arbre i un mussol que està aquí amagadet. És molt divertit perquè els nanos poden ficar el ditet al forat, vull dir, els més petitets, no? Llavors el mussol observa, senzillament observa. I no hi ha gaire cosa per veure perquè és que estem a l'hivern. Però què passa després de l'hivern? Que neix la primavera, llavors comencen a sortir fulles, tot el paisatge comença a canviar, els arbres es tenyeixen de colors a l'entorn. A més, comencen a aparèixer els primers ocells, la primera aranyeta, vull dir, tots els animals. Llavors és com molt divertit i vas veient les diferents tonalitats que agafa el paisatge. A més, doncs clar, continuen havent-hi els foradets, creixen els fruits, les pomes. Llavors es va veient una miqueta com l'hivern dona pas a la tardor a l'hivern, a l'estiu a la primavera, vull dir, vas veient el pas de les estacions. És un llibre que el recomano molt, sobretot per als més petits. A partir de 3 anyets? Sí, a partir de 3 anyets, un llibre que treballa molt bé les textures, els colors. Molt bé, doncs segona recomanació pels més petits, fem una cosa, no tindrem temps de parlar no, perquè de la aquest Casa llibre dels Ratolins, sí, però bé, exacte, ja que els nens ara comencen a fer cartes de Reis,
Deixem anar el títol, qui vulgui saber-ne més que passi per Saltamartí Llibres i allà la Sílvia o en Gerard els aconsellaran molt bé sobre la Casa dels Ratolins i qualsevol de les altres propostes que avui ens ha portat la Sílvia. Sílvia, moltíssimes gràcies. I si no se'l deixem pendent per al mes de desembre. Això mateix. I us parlarem d'aquest llibre perquè hi ha molt a parlar d'aquest llibre. Al desembre en continuarem parlant. 3 de desembre ens ho apuntem també. Perfecte. Presentació de l'Agendia a Saltamartí Llibres. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Nosaltres ara continuem